Xbox. Ei, aquí Lito Gaurí. Pedra, papel, tisores. Pedra. Collons, sempre em toca a mi. Hola, sóc en Willy. Encara llogueu l'habitació? Doncs sí, busquem on... Què busqueu? Què em buscàveu? Oh, Déu meu, vosaltres també no. Ei, tio, on és Willy? Escolteu, de veritat no sabeu qui sóc? Paios, sóc en Willy i em busca tothom. Els teus problemes amb la llei ens la suen. Ja vam tenir de llogater un tal Bin Laden i estem curats d'espans, col·lega. No són problemes amb la llei. Així que és cert. No sabeu qui sóc? Oh, gràcies. Avui és un dels dies més feliços de la meva vida. La iaia de l'edifici del davant està a punt de dutxar-se. Què fas? És l'únic estímul sexual que hem tingut durant mesos. És molt millor així. Hi ha molta gent que em busca. Sortiu d'aquí! Pareu de perseguir-me! Willy, aquí no hi ha ningú. Perdoneu, nois. Estic cansat. Me'n vaig a dormir. Ei, ha anat de poc, eh? Però qui és vostè? L'he vist. T'he vist en Willy. On és en Willy? Espera un momentet. Ja està. Bé, crec que així ja no en reconeixerà ningú. De debò? No ho sé. Em sento estranya. Vull dir estrany. Ja veuràs. Surt allà fora. Ei, guapa! Guapa? De veritat no saps qui sóc? Sí, ets en Willy disfressat de prostituta. Digues, què em fas per 30 euros? Bé, i com ha anat, Willy? Oh, sabeu aquesta sensació com de flotar que sents quan ets feliç? Sí. Doncs res a veure. Noi, ser anònim és una putíssima merda! Me n'he adonat que moltes vegades no estem contents amb el que tenim fins que ho perdem. I llavors ho volem recuperar. Jo necessito la gent, les fotos, firmar autògrafs, que em busquin, em trobin i m'abracin. No sóc res sense el jersei de ratlles blanques i vermelles, ni sense el bastó, ni els pantalons, ni el barret, ni les ulleres sense vidres. Si us plau, nois, torneu-me la roba. El vell Willy ha tornat! L'hem cremada. Què heu fet, què? Maleïts, imbècils? M'heu cremat la roba? Sóc el puto Willy, un dels paios més poderosos del planeta! Aquí penso no l'hem cremada. L'hem desada en aquella habitació d'allà, busca-la. Aquí? Ah. Està bé. Espero que no sigui una broma, perquè de la cosa el cul que us fotrem al perill... Sí. Quan us entrem, fins a punt! Que bé que ja està sense el boig aquest d'en Willy. Perdoneu, nois. Això vol dir que l'habitació queda lliure? I estàs interessat? No, què dius? Jo aquí estic bé. Continuarà.